tolerància zero davant de l'incivisme que produeixen a, doncs, a persones que tenen ganes de, de provocar molèsties en els, en els veïns de la ciutat de Barcelona. Comunicar evidentment als veïns i veïnes de la Barceloneta, de Ciutat Vella en general i de la ciutat en general també, que no estan sols, que aquest govern ja fa molts mesos i moltes setmanes que treballem perquè als apartaments turístics hi hagi una bona convivència en aquells que són legals i per tant en els que són il·legals també una contundència total i rotunda. Per això eh, el servei d'inspecció ha estat reforçat